En principi m'interessava fer servir una màquina que no està feta per això, per una altra funció, que és la funció de gravar, i de gravar com una espècie de film. Va donar com a resultat tres peces, que són les que ens trobem aquí. En el cotxe autònom estan juntes les càmeres, els radars, un munt de coses que, junt amb la intel·ligència artificial, permeten a un cotxe entendre la realitat. En el trajecte veiem una pel·lícula que està molt articulada en planos, molt ben muntada en planos, perquè el cotxe té 9 càmeres. I això vol dir que tot el que passa al seu voltant és enregistrat en un plano alt, en un plano mig, en un plano més proper. Llavors et permet una edició molt, que funciona molt bé, molt clàssica. Aquest film que apareix en blanc i negre té a sobre inscrita una gràfica, que és la lectura que fa la intel·ligència artificial quan veu la realitat, que és classificar objectes, identificar persones, etc. Això és una cosa que passa amb els cotxes. Nosaltres vam intervenir aquest codi i a part del que ja portava, que són distàncies, rectangles, etc., van incorporar dibuixos que identificaven elements de la realitat en aquest vídeo. Llavors tenim aquest primer vídeo, que és el trajecto, amb una pel·lícula en blanc i negre i amb unes gràfiques molt poderoses, de colors brillants, que identifiquen les coses. Després tenim un altre vídeo, que es diu The Track, que és només aquella gràfica. Aquella gràfica segueix personatges i objectes i té una qualitat singular, perquè en realitat està seguint persones que es mouen d'una manera molt orgànica. Vol dir que és difícil que ningú hagués inventat un moviment com aquell. Són aquells moviments que surten del diàleg entre una màquina i una persona. Una conversa que jo crec que ara estem mantenint i que no estic tan segura de que acabi com esperem. Jo potser, podria ser, fins i tot he pensat que igual abandonem aquesta via i anem per una altra banda, no ho sé. Hi ha una tercera peça que s'ha acabat d'editar ara, que es diu All Around You, que és que és de la mateixa gravació. Tenim una peça que és un 360. Les càmeres que tenen un cotxe enregistren tot al seu voltant. Llavors tenim com una espècie de film en què passa el mateix, aquest és en color, i que té aquesta relació amb l'espectador molt interessant, que és que no existeix un fora de camp, que estàs envoltant de la imatge i que t'has de moure tu per entendre el que passa en totes les pantalles. Ens trobem així amb una peça que es desfà en tres peces, amb un projecte que es desfà en tres peces, que expliquen coses diferents i que a la panera es presenta com un cinema, una plaça pública rodona, que és la de All Around You, i una espècie de valla d'autopista, que és on trobem el monitor amb totes aquelles gràfiques. M'interessava aquesta relació amb l'espectador, que està també en l'espai. Més que una càmera, és un sistema, perquè no és una càmera. Són 9 càmeres connectades que funcionen en moviment, que recullen dades i que, en el cas dels cotxes autònoms, es connecten amb tot allò en el que es puguin connectar al seu voltant. És a dir, en un cas hipotètic d'un cotxe autònom funcionant en una ciutat, aquest cotxe, en cas de ser hackejat o que tingués algun problema, es resetejaria connectant-se amb els ordenadors i telèfons que troba al seu voltant. És a dir, quan parlem d'aquestes tecnologies, parlem de tecnologies que funcionen en xarxa i que requereixen d'aquesta xarxa per funcionar bé. I aquí entrem en un territori molt complicat que ens posa en problemes, perquè legalment hem de canviar moltes coses si un cotxe es pot connectar amb el teu ordinador, amb el teu telèfon. No estic segura de que les coses segueixin el camí que preveien que seguiria abans del 2019. Va haver-hi un moment en què semblava que els cotxes tiraven molt autònoms, anaven molt de pressa, i ara, d'alguna manera, s'han fet més lents.
resulta més complicat. Poden funcionar, però poden funcionar fins a un cert grau, no en una cosa absoluta, perquè conduir no és algo més que conduir, és una cosa física, és un acte físic. La persona que condueix té una posició i una actitud envers l'espai on es mou. En el moment que un cotxe funcioni sol, aquesta persona deixarà de tenir aquesta visualització atenta de les coses. Llavors, no és tan senzill com dir és un cotxe que pot anar sol i ja està. Hi ha moltes coses que canvien a un nivell legal, a un nivell d'organització general, a un nivell de requeriment de dades i de velocitat d'informació, de latència de la informació. Però bueno, a mi en realitat el que m'interessava és entendre que les càmeres s'han convertit en un element de lectura de la realitat que estan col·locades a qualsevol lloc. Sempre hi ha algú que t'està gravant, sigui un telèfon, una càmera de vigilància, i és una tecnologia que està per tot arreu. Llavors, intervenir en aquesta tecnologia, treballar amb aquesta tecnologia, és una manera de dir les càmeres ja no són el que eren, són una altra cosa. De la mateixa manera que si treballem en cinema i pensem en un 360, estem trencant un dels elements claus del cinema, que és el fora de camp. Sense el fora de camp, el cinema és una altra cosa. Funciona d'una altra manera. No dic que no pugui funcionar, però és una altra manera. I hem de pensar en això, en un espai que t'envolta aquesta xarxa d'imatges que enganxa o no. És més complexa, eh? Jo dono una mica d'arguments diferents per dir que no és una càmera tant com un sistema. Sí, no, la música és important perquè està feta per Mark Cunningham, que és un bon amic i és músic excel·lent. I en aquest cas estic contenta perquè, tot i les dificultats enormes que té la sala per la reverberació, hem aconseguit realment que el so t'acompanyi d'una peça a l'altra. Ens trobem amb un número X de cançons, de temes, en diferents versions a cada peça, no? Tenim una... Igual hi ha alguna versió que és la mateixa en dues peces, però és diferent en una altra. Duren el mateix i encaixen una en l'altra. I això està molt bé perquè està actualitzat d'una manera que tu et pots guiar per la música i vas entrant en els diferents espais on... Hi ha com un diàleg en les variacions de la música per l'espai que m'agrada. El cotxe funciona una mica des d'una visió Google, per dir-ho entre cometes, no? Com tens el paisatge, la localització, els rectangles que identifiquen les persones, que les numeren, les distàncies, una versió més classificatòria. Hi ha un moment quan s'arriba a la casa que canvia i evoluciona a un moment en què tots els personatges estan apropant al cotxe, mirant-se al mirall, perquè és com una càmera, no? S'apropen a les càmeres d'alguna manera. És com jo existeixo perquè estic registrat. Si no estic registrat, és com no hi soc, no hi ha ningú. Hi ha també la qüestió de la identificació, no? Que quan els personatges apareixen, el cotxe és capaç d'identificar el nom, les xarxes a la que pertany, dades dels personatges, perquè es connecta. Quan els personatges porten la màscara, ni tan sols identifica, ja no identifica la persona. Aquesta capacitat d'identificar, que és molt inquietant, existeix i de fet hi ha molta gent que opta per les caputxes, màscares, per no ser identificada, perquè sabem que existeixen totes aquestes càmeres d'identificació personal física. És un títol que fa referència a dues línies. Una, l'horitzó, permet a veure amb la màquina de visió, perquè l'horitzó és allò que veus en una posició en l'espai, és l'últim punt, el límit, que tu veus quan estàs en un punt en l'espai, en el paisatge. Quan tu et mous, l'horitzó canvia. En un treball precedent d'aquest, com era Interland, per exemple, és molt clara la frontera de la imatge. No té un límit clar, tenim una fotografia i després un vídeo, i quan això passa, tu no acabes d'entendre els límits de la fotografia, comencen a ser borrosos. O sigui, la frontera és també el límit físic de la definició d'alguna cosa i el límit conceptual. Sobrepassar-la implica modificar aquesta cosa i és algo que m'interessa. Són horitzó frontera, dues línies que tenen a veure amb això, a la posició en el paisatge i amb els límits materials de les coses.